Música i festa amb rerefons solidari. L'Associació d'Amics del Poble Saharaui de les Illes Balears van inaugurar a nit el primer festival Sàhara Lliure a la Factoria de So a Santa Maria del Camí, un certamen que té per objectiu aconseguir recursos per al poble saharaui que du 35 anys sobrevivint en els camps de refugiats del Tinduf, Algèria. Nosaltres estàvem fent feina en tots els camps que podem per ajudar aquest poble, per donar a conèixer aquesta justa causa. Així és que nosaltres fem festival de cine, fem conferències i ara, enguany, estàvem provant de fer aquest festival. L'acte va comptar amb les actuacions de Juan Colomo, Papá Topo, Oliva Trencada i també La Búsqueda, que ahir va estrenar una cançó expressament per aquesta trobada. Ens va parèixer molt divertit fer un concert de La Búsqueda, però pensant en el Sàhara. I el que van fer va ser coir una cançó tradicional saharaui, un tema de La Búsqueda que sona nord-africà, i han fet una cançó per aquesta ocasió, totalment inèdita. I molta animació en aquest primer festival que es fa aquí a Mallorca, un festival que té intenció de durar molts anys, segons han dit els organitzadors. Somriures i ball per ajudar els que més ho necessiten.